Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Niu de Llavors és una oportunitat de connexió entre famílies que creixen en l'atenció de la infància i el creixement personal com a ferramentes de transformació social. Fomenten les relacions enriquidores i transgeneracionals i caminen de la mà cap a una societat fonamentada, podríem dir, en el respecte, la tolerància, la cooperació, l'estima i la confiança en uno mateix i en la resta de les persones. Hola, molt bona vesprada. Com estan? Nosaltres estem ací en l'hotel RH Pairen, en l'espai de la platja de Gandia, en este temps de magazín. Ja saben, els acompanyem de dilluns a divendres en diferents horaris, a les 2, una primera edició, repeticions a les 8:30 i 11:30 de la nit. I també important, sabem que són moltes les persones que ens acompanyen i també ens segueixen des de diferents parts del món a través de la web telesafor.com. Ahí es poden veure per streaming, en directe i també recuperar tots i cadascun dels programes que anem emitint. Els ha sonat bé la idea que els ha comentat en un principi, niu de llavors, i ja saben que si sembrem una bona llavor tenim un bon fruit. Això és el que estan fent un col·lectiu de persones que han posat en marxa aquest projecte i ja porta uns quants anys desenvolupant-se en la zona de Marxuquera, en el territori del terme municipal de Gandia. Sona molt bé. Treballen molt en la família, no? I sobretot tractar els més menuts de casa com a una persona adulta que se senga una persona que forma part de la societat, que té veu i vot i moltes coses que disfrutar. Però no vaig a ser jo qui ho conte. Tenim amb nosaltres a les cofundadores d'aquest niu de llavors. Hi ha una mare, perquè estem parlant d'una associació. Són vora 33 les famílies que ja formen part d'aquest projecte de niu de llavors. I amb nosaltres tenim un testimoni d'una mare que va prendre un primer contacte amb niu de llavors i li va agradar tant que forma part de l'associació. Volem saber en què consistís? Doncs no es menegen d'ahir, perquè anem a parlar amb les persones que ens acompanyen. Com a cofundadora, coordinadora i també forma part d'aquesta atenció d'acompanyant, Gemma Montero. Gemma, molt bona vesprada. Hola, buenas tardes. Bueno, i Gemma, junta a tu, Gemma, l'altra cofundadora, Irene Cabrera. Irene, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, i la veu de l'experiència com a família, com a mare, que forma part ja de l'associació, Maria Amparo Muñoz. Maria Amparo, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, jo no sé si la introducció que ha fet, per un poc resumir, molt resumit, el que sou niu de llavors, és això, és una connexió, creixement personal, recolzament a aquest desenvolupament de les persones, però la primera pregunta és, què és, vull que ho digueu en les vostres paraules, què és niu de llavors i com sorgís aquesta idea, entre les dos? Vale. Qui comença? Venga, empiezo yo, Gemma. Pues mira, niu de llavors nace, como dijiste, en 2017
Y yo en aquel momento, un poquito antes, había trabajado con la infancia. Ajá. Y me había topado con formaciones que tenían que ver con una mirada a la infancia como diferente a lo que yo conocía hasta ahora. Y a la vez de formarme y de cambiar mi mirada hacia las criaturas, acompañaba a mamás, yo todavía no era madre, pero acompañaba a mamás en este primer proceso de me he convertido en mamá, tengo un bebé en brazos y tengo un montón de dudas de cómo hago, ¿no?, con esta etapa de mi vida, sí, porque como me faltan referencias. Y luego me siento muy sola, era como un sentimiento global, ¿no?, de todas las mamás que yo acompañaba. Entonces, poquito después, yo fui madre y ya desde el embarazo tenía en la cabeza la idea de planificar algo para que en Gandía o en la Safor hubiera un servicio al que acudir las mamás y poderse unirse y empezar a crear una tribu, que era como, ajá, los inicios, ¿no?, de donde veníamos, cuando antes una mamá era mamá, tenía siempre un entorno familiar o en el barrio mismo, donde esta mamá podía acudir a cualquier consulta sobre lactancia materna, sobre alimentación, sobre conductas de su criatura, sobre el cansancio que ya tenía. Y entonces, a raíz de esta idea y de que yo, después de haber acompañado a estas mamás, fui madre y me encontré con las mismas, sí, con las mismas dudas. Pues a raíz de esta idea, junto con Irene, hicimos un llamado, un escrito, donde explicábamos esta experiencia que estaba viviendo yo y que habían vivido otras mamás, y lo difundimos por ahí e hicimos como un día de reunión de estas familias. Y aparecieron ya pues unas 15 familias que estaban en esta misma onda y que tenían un montón de interés de poner en marcha esta asociación. Ah, claro, ese concepte de tribu jo crec que definís molt bé i ens dona la imatge, el sentit que sou en niu de llavors, però clar, ¿teniu alguna referència d'aquest tipus de projectes en altres territoris? Sí, en altres territoris n'hi ha tribus artificials, sí, formades a partir d'aquesta necessitat de compartir la criança. Mm. És veritat que fins que en la societat en la que estem, fins que no eres mare o pare, no entens realment què és aquesta etapa. Sí. I moltes vegades ens han criat d'una forma que no és exactament la forma en la que volem criar nosaltres. Ens passa, mm, nosaltres ho compartim, i amb totes les famílies del niu de llavors ens passa que compartim una filosofia en la que les criatures entenem a la infància com unes persones en desenvolupament però que ja porten a dins tot el seu potencial. No cal que, sí, les dirigim o les guiem cap a el que nosaltres volem, simplement hem d'acompanyar-les en la seva vida. De la mateixa forma que ens acompanyem entre les adultes amb els mateixos, mm, valors, el respecte, l'empatia, l'acompanyament emocional, i esta mirada cap a la infància, que pareix a priori la teoria que tota la societat la podríem compartir, sí, realment no se dona. Hi ha molts poquets espais en aquesta societat on hi hagi un respecte al ritme de cada criatura, un acompanyament emocional, i quan Gemma i jo vam començar a idear aquest projecte ens trobàvem amb aquestes dues necessitats que actualment aquesta societat no està cobrint. Per un costat, hi ha una mancança de suport a la criança, a les famílies, sí que hi ha molt de suport, diguem, físic, fisiològic, no?, durant l'embaràs, el part, el puerperi de la dona, des de l'atenció sanitària sí que es fa un acompanyament, però n'hi ha molta mancança d'acompanyament emocional, i és un període en el que la dona està explotant a unes sensacions que segurament mai havia sentit, i això se dona d'esquenes en aquesta societat. N'hi ha molts poquets espais on poder compartir amb sinceritat, amb honestitat, com me trobe, que sent que necessite. Ah. I això és la tribu que hem acabat creant. Sí. En la nostra tribu, en el niu de llavors, les famílies compartim
dubtes, ens acompanyem, ens escoltem, i tot amb una mirada molt, molt respectuosa, sense judici ni cap a les adultes ni cap a la infantesa. I este és l'altre pilar fonamental del niu de llavors, una mirada molt més respectuosa a les necessitats de la infància. Són conceptes que, en teoria, tot el món tenim presents, aquests conceptes que deia al principi, que estan així en la conversa, en cadascuna de les frases: respecte, tolerància, cooperació, l'estima, no? La confiança, el compartir amb les persones, però es deixem en el dia rere dia, anem com a màquines i anem a lo còmode, a lo fàcil, i no anem més allà, que, i tot això evita o dificulta aquest creixement o aquest tindre en compte a la persona que tenim al costat. Maria Paula, ara desenvoluparem, perquè també jo crec que és important la ubicació d'aquest projecte, com és Marxuquera. Exactament, ara m'heu dit que esteu en la zona del Barranc Blanc. Jo crec que no és una casualitat, no?, que estigueu en un entorn natural, ara en parlarem. Maria Paula, com saps tu de l'existència de Niu de Llavors? I suposa que degué ser la brúixola, no? El vore trobar un camí, un rumbo amb sentit en aquest moment. Va ser quan va ser mare? Sí. Comenta'ns un poc aquesta experiència teua. A veure, crec que ens ha passat a totes, no? Quan eres mare, te planteges moltes coses de la teua criatura, no? Educació, criança, els valors que vas transmitir-li, no? Aleshores, el que comentava Irene, jo vaig quedar embarassada, vaig tindre la xiqueta i me vaig trobar completament soles. O sigui, jo me vaig quedar completament soles, vaig tindre depressió de postpart i és un tema molt... La situació es venia molt gran. Sí, és un tema tabú que no es parla. I vaig tindre que, conforme vaig poder, vaig eixir. Aleshores, a partir d'ahir, vaig intentar, també per lo de l'educació de la meva filla, vaig buscar alguna alternativa i em vaig posar en contacte amb Irene i em va explicar conforme funcionava la tribu, i aleshores era la meva idea. Vaig a provar. Sí. Diu, bé, està... una camisa feta a mida per a mi, vas provar i ahir t'has quedat. Sí, m'he quedat. Això vol dir que t'ha donat resultat. Formes part de l'associació. Forme part de l'associació, sí. I com recordes aquest primer moment? Recordes el primer dia que vas anar a la tribu? Suposo que vas anar en peus de plom. Sí. Com va ser aquest primer moment? El que comentava Irene de la filosofia, jo al meu voltant... no, en realitat ningú, no em vaig trobar soles, realment. No trobes a ningú que tinga aquesta filosofia o aquesta reflexió a la criança. Aquesta inquietud, sí. Aleshores, a l'entrar allà i veure les mares i a Irene i a Gemma, que compartia, o sigui, que jo compartia alguna cosa amb elles, ja el sents... Estic a casa. Sí, estic a casa, no el sents rara. Sí, és important. Clar, però la gent estarà dient... el día a día. ¿Qué fem? ¿Qué feu? Claro, mira, esa es la pregunta. Yo quería añadir con esto que estabais comentando, que algo común de prácticamente todas las familias que acudían y acuden a Niu de Llavors es que el concepto de conciliación familiar, que está un poco distorsionado ahora, se le da nombre a la conciliación familiar de algo, para mí, equivocado. En Niu de Llavors, para nosotros, la conciliación familiar es el derecho de la criatura y de la madre a estar, madre o padre, a estar el mayor tiempo juntos. Entonces, sí. Normalmente las madres que acudían a Niu de Llavors eran mamás que habían pasado su periodo de maternidad y que de repente se encuentran con la tesitura de, ostras, dejo a la criatura y me voy a trabajar, lo o de renuncio... Lo de aparcar a la criatura. Claro, o a la guardería. O renuncio a mi trabajo... porque quiero acompañar a esta criatura durante más tiempo, ¿no? Porque creo que ni ella ni yo estamos preparadas para separarnos. Y entonces esto va un poco enlazado al servicio que desde el 2017 damos, que es... inicialmente empezamos a unirnos en tribu para poder establecer vínculos fuertes entre adultas y entre criaturas y adultas,
Y hoy en día ya tenemos como un servicio establecido durante toda la semana, de lunes a viernes, con un horario limitado por esto de la conciliación, sí, porque realmente la criatura hasta los 6 años, con quien quiere estar, si se le pregunta, es con su mamá y con su papá. Así es. Entonces, por un lado ayudamos a las mamás y los papás a este tiempo que quizás sí que necesitan para ellos, pero por otro lado defendemos el derecho a la criatura a estar con su mamá y con su papá. Uh-huh. Y a que estén en un lugar donde primero se han sentido seguros, han vinculado con el espacio, han vinculado con las acompañantes y se despiden de su mamá y su papá desde el sentir, aquí me quedo bien. Ajá. Uh-huh. Y todo eso en el día a día se traduce en juegos, charlas... Sí, sí. ¿Lo explicas tú? Com deia Gemma, de dilluns a divendres, el Niu de Llavors, pels matins, 4 hores, és un espai de joc lliure en la natura. Entenem que el joc és essencial per al desenvolupament humà. En la primera infància de 0 a 6 anys és l'eina fonamental amb la que les persones ens construïm. Coneixem qui som, connectem amb les nostres necessitats i aprenem. A partir d'ahí aprenem. Si tu a una criatura li proporciones un espai lliure en la natura, un espai segur, segur a nivell físic, però segur a nivell afectiu, a nivell emocional, amb un acompanyament d'unes persones que li donen un sostén emocional a esta criatura, esta criatura anirà coneixent quines són les seues necessitats i anirà cobrint-les. Si ara tinc ganes de moure'm, de saltar, de botar, de córrer, en el nostre espai ho podem fer. Si ara tinc ganes de concentrar-me, de quedar-me tranquil·la en un espai íntim, en el nostre espai ho podem fer. Si ara tinc ganes de plorar, tinc un acompanyant que m'acompanyarà durant este plor i m'ajudarà a entendre per què estic plorant, què necessite, i m'ajudarà a cobrir aquesta necessitat. Aleshores, el Niu de Llavors, a més d'una tribu, som un espai, diguem, lúdic, de joc lliure en la natura, on cuidem moltíssim les emocions de cada criatura i eixa, el suplir eixa necessitat d'aprenentatge innat que tenim cada persona. Cada persona venim al món amb unes habilitats i amb uns interessos concrets. Si deixem que les criatures coneguen quines són aquestes necessitats i desenvolupen, així és com l'aprenentatge realment s'inereix i és com aprenen fàcilment. Clar, així treballeu, el Niu de Llavors treballeu tant amb el pare i la mare com amb les criatures. Sí, o amb les persones que maternen. Moltes vegades parlem de la mamà o del papa, però són les persones que maternen. Vull dir que no som famílies tradicionals, no, tenim de així tot. Val? Clar, però... ja va dir, sempre parlem de, quan parlem d'aquestes qüestions de treballar la família, de treballar les relacions, la maternitat, com que el pare es queda fora. La realitat, el Niu de Llavors, és que continua sent així, la persona més implicada és la mare, en aquesta tasca tan complicada d'anar formant a la criatura i que tinga llibertat per a... Principalmente sí. Són mamíferes. Partim de la base que com a espècie són mamíferes, ¿vale? Les mamíferes gesten a les seues criatures i durant X temps, en la nostra espècie, són molts anys, la criatura té una necessitat de contacte físic pell a pell amb la mare. Sí. Si no n'hi ha una mare pel que siga, hi ha una persona, un referent, que és la persona que materna. Val? Però com a espècie, això és aixina. Antigament es donava que les mares eren les que criaven per les condicions d'esta societat, pel capitalisme, pel patriarcat, la dona està treballant i qui està criant moltes vegades són institucions, són altres persones, són les iaies, els iaios, són altres persones i d'alguna forma esta societat ens ha obligat a oblidar, a girar l'esquena a esta realitat biològica, química, que es dona entre el cos d'una mare i el cos de la criatura. Val? En el Niu de Llavors som molt conscients d'esta realitat, la sentim, l'hem sentit, i els pares o persones que ens acompanyen, que acompanyen esta criança de les criatures, també són conscients. Aleshores, conciliem esta necessitat de les criatures d'estar amb la persona que els materna. Però també respectem que les adultes, arriba un moment com a mare, com a pare, que necessites el teu espai personal, ja siga per a treballar, o per a fer el que tu necessites, perquè per a poder cuidar a una criatura has de cuidar-te primer a tu mateixa. Sí. Per tant,
este servei d'acompanyament que tenim a les criatures en aquest espai lúdic en la natura va néixer per a poder donar-li, sobretot a les mares, aquest espai individual, però que es quedaren ben tranquil·les, que les seues criatures les teníem cuidades amb molt d'amor i en un espai que els permetrà desenvolupar-se com a persona. I en un espai que compteu amb una infraestructura, materials, el que són infraestructures necessàries, no?, per a dur a terme tota aquesta tasca, no? Claro, para nosotras el espacio, el entorno natural es imprescindible, sí. Pero el espacio preparado, cualquier cosa que hay en el espacio al alcance de las niñas y los niños, está pensado para que esté adaptado a sus necesidades. Y lo vamos transformando según las criaturas nos piden o según vemos en qué periodo sensible están de aprendizaje o qué necesitan ahora. Sí. Vamos transformando el espacio porque es para nosotras es como un acompañante más. O sea, que es una atención personalizada. Claro. Súper personalizada, claro. Sí, el ratio es muy menudet. Claro, per a poder cuidar realment les emocions de cada criatura i donar-los esta seguretat per a que connecten amb el que són cadascuna d'elles i poder desenvolupar-se, sí. Necessitem tindre una ràtio molt xicoteta. O sigui, ara mateix estem parlant de que a l'acompanyament diari som 13 criatures i som dos acompanyants. És més o menys el màxim de ràtio que acceptem. Si pel que siga creix este nombre de criatures, incorporarem un altre acompanyant per a poder realment cuidar. Així és, aconseguir els resultats que perseguiu. Maria Amparo, jo no sé, estem ja a la recta final d'esta xerraeta. Jo no sé, Maria Amparo, quan va ser al principi, el 2017, o un poc més tard, quan vas entrar? Jo va ser un poc més tard, crec que la meva filla tenia 2 anys, quan vaig contactar en Irene. Clar, això ja fa... que fa un parell, 3 anys, sí. Més o menys. Clar, per la teva experiència ja com a mare experimentada, niu de llavors, el permets, l'aconsellar, el estar un poc ajudant altres mares per ja la teva experiència, o no? O deixes que vagin aprenent per elles mateixes, per elles a soles? El refereixes a tres... Si va una altra mare... Val. Que està jo, com a mare, la meva filla acudeix a l'acompanyament diari. Vale? Com he dit abans, te planteges moltes coses i un tema era l'educació. Aleshores, on pot estar millor una criatura? En un lloc que tinga espai exterior, contacte amb la natura i que cobrisquen les seves necessitats de moviment, d'exploració i sobretot l'acompanyament emocional que tenen els xiquets. Sí. I sobretot, permetix ser tu mateixa. Tu cobreixes les necessitats segons vagin venint i... I si va alguna mare, quan tu ja estàs allí, quan tu ja portes una experiència, si va alguna mare i la veus un poc perduda o que no, tu li tires una maneta? Jo li puc comentar l'experiència que hem viscut tant jo com la meva filla i la meva parella. Tu animaries a qualsevol mare que tingui el dubte que es vega perduda com a mare, perquè sembla que els xiquets i les xiquetes vinguin al món en el llibre d'instruccions baix del braç i és una desestabilització absoluta, per evidentment des del total desconeixement, com a testic. Tu animes a la gent? Jo anime a les famílies, pares i mares, que tinguin aquesta consciència de les necessitats de la infància, que busquen espais com aquest, perquè en aquests espais els xiquets cobreixen les seves necessitats. I sobretot també l'acompanyament emocional, que és molt important. Per a mantenir aquest equilibri que és necessari per a créixer personalment i ajudar a la criatura a créixer. 33 famílies, he dit jo, que formen part de l'associació. Suposo que això haurà sigut una evolució creixent. Quines expectatives teniu de cara al futur? Suposo que continuar creixent, no?, en el nombre de membres d'esta família de Niu de Llavors. En quant a l'espai, infraestructura, heu plantejat... Sí, bueno, tenemos como objetivos cumplidos ya y súper satisfactorios la creación de la tribu, de la base de la tribu, que somos 33 familias con,
con relaciones estrechas de confianza y donde podemos pedirnos apoyo tranquilamente. Entre necesito adultos que, y criaturas. Sí, necesito que te quedes con mi hija y mi hija se va encantada a casa de cualquier familia y otra criatura viene a mi casa encantada si su familia lo necesita. Por otro lado, tenemos el acompañamiento emocional a la infancia, que es lo que hemos contado hasta ahora, sí, por las mañanas, y que de esta manera pues cubrimos el objetivo de defender los derechos de las criaturas. Uh-huh. Y el futuro está enfocado a acciones de transformación social. Ajá. A poder, que ya hemos hecho alguna cosita, ya hemos hecho para el Ayuntamiento de Bellreguard una escuela de crianza, y la idea es poder hacer en más sitios escuelas de crianza donde familias que tengan estas inquietudes y estas dudas, pues poder ayudarlas a o a venir al NIU y formar parte, o a crear algo igual en su entorno local, que al final sería lo interesante, ¿no? Que nacieran muchos NIU de llavors. Así, sucursales. Claro, claro, cercanos, en lugares cercanos, porque la logística, claro, y el ritmo de vida que llevamos tampoco nos permite grandes, ¿no? Desplazarte. Para que sigan en el territorio, claro, comarcal. ¿Y el nombre de NIU de llavors? ¿Vais a ir rapidet o...? Bueno, van a hacer un brainstorming sí, entre las personas que formaban las asociaciones Aleshores. Pero satisfetes, bueno, ¿no? Porque reflectís, sí, exactamente el que es la vuestra, sí, filosofía. Es el NIUet, realmente, sobretot el nostre, la nostra actuació essencial és en, de 0 a 6 anys, sobretot. Som una tribu de famílies que n'hi ha criatures de totes les edats, però tenim molta cura amb l'atenció a la primera infància. Aleshores, és, sí, com el NIU, on estan els pollets, sí, però com que... N'hi ha una llavor per a que vagi creixent. Clar, és superimportant el contacte amb la natura, no? Pues, vale, ja tenim el niu, la casa, la caliu, pues ara les llavors ens han de créixer, ens hem de construir com a arbres forts, no? Ben arrelats, ben connectats, amb molt de suport mutu, oxigenats... Fantàstic. I una qüestió, perquè parlem de niu de llavors en Marxuquera, voleu anar ampliant, però per el que esteu dient, esos lligams van més enllà fora de l'àmbit de NIU de llavors, per el que estic comentant, no? Que això també és genial. Clar. Hemos tenido ya hasta gente en prácticas, que hemos hecho algún convenio con la Universidad de Salamanca, por ejemplo, el curso pasado, y una chica que estaba estudiando educación infantil, ajá, vino y pudo hacer las prácticas en nuestro proyecto. Para nosotros eso es súper transformador. Sí. Y sí, tenemos previsto ir al Vélez Events y hemos hecho alguna cosita con la mancomunidad de la SAFOR en el Instituto de Villalonga, en un proyecto que tienen también con adolescentes. Entonces, claro, nuestra idea es esto... La llavor anar escampant. Clar, anar escampant-la, clar. Bueno, fantàstic ser un referent en l'àmbit educatiu per aquesta manera de formar a futures persones com a tal, com a persones sense oblidar el que és la relació entre pare, mare i la criatura. Doncs bé, posem el punt final. Moltes gràcies, ha estat un plaer, Gemma, Irene, Maria Amparo, que coneixen aquesta experiència fantàstica, perquè moltes vegades aquestes coses les tenim així, a casa, no, i no ens adonem, no les coneixem, i per això és el que dona sentit al nostre treball, difondre totes aquestes iniciatives. Un plaer, moltes gràcies. I llarga vida al NIU de llavors. Sí, llarga vida, bueno, a esta forma de mirar a la infància, de cuidar-lo, són les persones del, sí, futur. Evidentment. Esteu en xarxes socials, us podem trobar com a NIU de llavors. Sí, per a posar-se en contacte amb vosaltres, és fàcil. Facebook, Instagram, pàgina perfecte, web. NIU de llavors, en xarxes socials. Sí. Moltes gràcies. Fins la pròxima. Posem el punt i final, ja hem vist, fantàstica iniciativa, aquests conceptes que es treballen de valent, bona cosa, respecte, tolerància, cooperació, estima, confiança, amb aquests dos objectius, com és el recolzament al fet de criar aquests més menuts de casa i al creixement personal. Pare, mare, les criatures, tots treballen conjuntament en NIU de llavors. Ho tenim així, en Marxuquera. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos un dia més, i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així entre les afors. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil
fácil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.